30 propostes empresarials de 90 estudiants de cicles formatius de grau superior de centres de Barcelona es disputaven els Premis FP Emprèn als millors projectes emprenedors. Un web de descomptes culturals, unes sabates amb tacons intercanviables i de diferent alçada, una empresa de càtering per a persones amb intolerància o una escola de pares primerencs. Són alguns dels projectes que aspiraven als guardons. Bueno, el nostre projecte és una innovació d'un producte. Vam agafar una ampolla d'aigua que es pot reutilitzar, es pot omplir de qualsevol lloc perquè porta un filtre incorporat. Bueno, te la pots ficar on vulguis, te la pots encaixar, bueno, porta com una espècie de ganxo, llavors te l'enganxes i pots anar a córrer i no estar pendent de l'ampolla, de guardar-la aquí i guardar-la allà. És una cooperativa de treball associat, bueno, que s'encarga de la distribució dels aliments que estan a punt de caducar. Bueno, no són comestibles però no comerciables, i ja sigui per anomalies de l'embalatge, perquè estan a punt de caducar o perquè estiguin arribant a la fetge preferent. En total, 14 centres públics i privats de la ciutat han participat en aquesta quarta edició dels Premis, que consten de tres categories. El Premi Emprenedor, que reconeix la viabilitat del pla d'empresa i el grau d'innovació del projecte. El Premi a la Creativitat, que valora la proposta més creativa. I el Premi Campus Energia, que té en compte el respecte al medi ambient i la sostenibilitat. La veritat és que amb els temps que ens toca viure, l'actitud de l'emprenedoria és possiblement un dels actius més importants. El futur de la ciutat de Barcelona i de totes les ciutats d'aquest món global en el que vivim passa per l'empresa, passa per l'emprenedoria, passa per crear llocs de treball. Els Premis FP Emprèn estan impulsats per l'Ajuntament, la Fundació BSN Formació Professional, el Consorci d'Educació de Barcelona i Barcelona Activa.